Iniesta, la passada boníssima per Jordi Alba, Alba per Luisito, Luisito, el xut, gol, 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 Luisito Suárez no falla la cita amb el gol, no falla la cita amb moguts, no falla la cita, perquè ell és el millor nou, perquè ell és ara mateix el futbolista total, perquè ara mateix acaba d'avançar el Barça a l'estadi de Gran Canària. Boníssima la passada per Jordi Alba perfecte, fent la centrada, les rematades de primera com venia de Luisito i Luisito Suárez. Gol del Barça, gol de Luisito. Minut 6 de la primera part. Las Palmas 0, Barça 1. Encara es vida, continua Luisito. Arriba a línia de fons Luisito. Fa la centrada. Ui, el que acaba de fer Luisito. Continua Luisito, la passa darrere Messi, Varas, Neymar, el xut, gol! Gol, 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 barraca del Barça, jugada del trident, Luisito lluitant i lluitant i lluitant, a la banda posant la centrada, rematant Messi, el rebuig de Varas, l'ha vist Neymar i barraca de Neymar, gol del Barça, minut 39 de la primera part, Las Palmas 1, Barça 2.